Els jugadors del Lleida van voler donar força a Isidre Esteve abans de començar el partit contra l'Oriola i es veia venir que força és el que necessitarien per jugar en un camp molt pesat per la pluja. La primera part va tenir molt poques ocasions clares i la majoria van ser en accions de pilota parada o en xuts des de lluny, per exemple. Aquest batzec de Quico Ratón que el porter Gonzalo té problemes per desviar. Això sí, els últims 5 minuts van ser una passejada. La millor oportunitat per al Lleida, aquesta jugada de picardia, en què Tato es queda sol i envia la pilota a la xarxa, però per fora. I poc després, Quico Ratón fa passar la seva rematada llepant el pal esquerre de Gonzalo. Al segon temps va quedar clar que si algú es mereixia la victòria era el Lleida. Fins i tot els d'Esteban van arribar a reclamar un gol fantasma en aquesta jugada. Quico, però, ens tapa la visió de la pilota i és impossible determinar si Roca la treu des de dins o no. Tenemos que hacer gol si queremos ganar el partido. Sigo pensando que nos cuesta más que a otros equipos conseguir la victoria. Y bueno, la verdad es que es un paso atrás. Al final, tot i la insistència local, 0-0 de Lleida, que se situa ja a 6 punts del quart.